pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. El Real de Gandia ja té sant. L'alcalde de Gandia anuncia novetats respecte al pavelló Gandia Arena. AEMET preveu per a demà alerta groga per pluges en el litoral sud de València. I amb alerta o no, la predicció marca pluja per al que resta de setmana. Una bona notícia, si es complís, ja que en els últims mesos s'ha acumulat molt poca aigua. Jo m'he dit que si la depuradora, que n'hi ha una estació d'AEMET, de l'any 2000 fins al 24. I ara estem passant un període de sequia fortíssima, que en 12 mesos ha plogut 178 mil·límetres i estem en octubre, mitjan octubre, a pesar dels temporals que sol fer en octubre o en setembre o en novembre, ara ha plogut molt poquet. Miquel Donet porta 24 anys al càrrec de l'estació meteorològica ubicada a la depuradora de Barx i tota una vida amb la mirada posada en el que ocorre al cel. Segons ha pogut registrar, no és la primera vegada que s'han acumulat mesos de sequera. El que he pogut veure jo en tots els anys, que és des del 81 fins ara, és que més de dos o tres anys de sequera no n'hi ha. Però bé, això no és un indicatiu de res. Simplement són les dades que tinc jo. I ja veurem quan s'acaba això. Espero que pronte. Això pel que fa a Barx, en el Pla de la Llacuna, altra de les zones que més acumula aigua en la Safor, la situació és semblant. En aquesta zona, ara a dia d'avui estem en 270 litres, en quant aquesta zona sobrepassa tranquil·lament els 1.000, 1.500 litres tots, pràcticament tots els anys. L'any passat ja va ser 500 i pico litres, ja es notava que anava canviant la cosa i este enguany és ja definitiu. Emoció, alegria i una experiència que recordaran per a tota la vida. Així descriuen el centenar de veïns i veïnes del Real de Gandia que ahir van assistir al Vaticà a la canonització de Sant Carmelo Volta, un acte que convertia en sant, el segon de la Safor després de Sant Francesc de Borja, al veí de la localitat Carmelo Volta Banyuls, assassinat a Damasc, junt a altres set franciscans, en 1860. La devoció al fins ara Beat Carmelo ha existit sempre a la població del Real de Gandia. De fet, actualment, diversos espais i edificis de la localitat porten el nom de Beat Carmelo. Nomenclatures que ja ha confirmat l'alcalde de la localitat, Gustavo Mascarell, es canviaran a Sant Carmelo en els pròxims dies. A més, estudien que la festivitat de Sant Carmelo Volta, el 10 de juliol, es convertisca en les festes del poble. En 1926, bajo el pontificado de Pío XI... El divendres es va celebrar el 30 aniversari del campus de la Universitat Politècnica València a Gandia, una celebració que arriba amb anunci. Durant l'acte es va retre homenatge a persones determinants per al naixement del centre universitari, com Justo Nieto, el rector de la Universitat Politècnica de València, Pepa Frau, els alcaldes de Gandia o José Pedro García Canet, qui va exercir un rol clau en el moviment ciutadà que va impulsar la creació del campus. Com a reptes de futur, tant la ministra Diana Morán com l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, van destacar el futur centre d'investigació de l'Institut Espanyol d'Oceanografia o el pavelló Gandia Arena, que complementaran els assoliments dels campus. Sobre aquest pavelló, l'alcalde anunciava que en breu tindrem novetats. L'embrió del que va ser el pavelló Gandia Arena. Jo estic en condicions de poder dir que en unes setmanes anunciarem novetats molt importants relacionades amb el pavelló, que va ser també el complement esportiu que crec que necessita el campus universitari, però també la ciutat. Bueno, jo crec que són proves suficients de l'orgull que poden sentir. Gandia comptarà amb nous graus universitaris i, a més, en ple centre de la ciutat. Serà l'antic edifici de Correus, situat en la plaça Rei Jaume I, el que acollirà la nova oferta formativa. Així es decidia en la comissió mixta entre Ajuntament i Generalitat, celebrada el passat divendres. Però l'universitari no serà l'únic ús que tindrà l'edifici, ja que també servirà per ampliar la biblioteca central. Ens hem marcat un plaç perquè les coses siguin i la resposta siga efectiva i ràpida. En un mes tindrem
portem dibuixats ja 15 estudis de grau universitaris, amb quina presència i sobretot amb quin nivell d'implantació. Quants alumnes tindrem en este edifici de Correus, que és un dels grans projectes emblemàtics de la nostra ciutat, com a revulsiu, com a tractor d'activitat econòmica, però sobretot com a generador de la dinamització del nostre comerç i del nostre centre. Frutas Amador i Opel i Citroën Alcodar Motors Gandia patrocinen els esports. Un descalabro monumental. Això va ser el partit d'ahir del Club de Futbol Gandia en la Murta. 9-0. El rècord a la major pallissa que ha donat la Lliga Comunitat. Va ser una vergonya de partit que no es pot ni s'ha de permetre. Val que el club està com està, val que l'equip no va tindre pretemporada, val que la confecció de la plantilla s'ha fet en sols una setmana i tard, i val que tot ve per l'herència de la nefasta gestió de Libero Parry. Tot això és cert, però no és excusa per al vist en la Murta. Ni ganes, ni motivació, ni orgull, ni amor propi. Res, perquè es pot perdre, i tant que es pot perdre, però no així i donant aquesta imatge. Els gestors no poden estar trencant-se les banyes per a que el club tiri endavant i després deixar aquesta imatge en els camps de la Lliga Comunitat. Diego Miñano ho sap, i per això, en xarxes socials, només ha pogut demanar perdó. Textualment, Diego diu que l'actitud que ha tingut avui el club no és pròpia d'un equip de Lliga Comunitat, i menys encara d'un club com el Club de Futbol Gandia. I ara què? Òbviament, a continuar treballant, no queda una altra. Però pot ser també, és moment de prendre decisions. Qui no estiga per a la categoria, que no estiga en la plantilla. Pot ser és moment de que Diego Miñana diga ja hi ha prou amb algun jugador i li diga que es busque equip. No pot ser que els 400 socis del Club de Futbol Gandia senten vergonya per lo corregut ahir. No pot ser que aixes persones avui els caiga la cara de vergonya pel sentiment a un club que lluita per sobreviure, però s'arrossega per la gespa. No pot ser, i espere que aquest resultat sols siga el punt d'inflexió necessari per a que hi hagi un canvi. Derrota, jo crec que, bueno, que han sigut superiors des del primer minut, i avui l'únic que queda és demanar disculpes a l'afició, i hem fet el ridícul. Tot el que hem treballat, bueno, pareix que hem vingut en la mentalitat de que, bueno, de no voler jugar el partit. I bueno, quan estàs en aquesta mentalitat i contra un equip així, pues, pot passar això que ens ha passat avui. El que queda és que, bueno, que això és molt llarg, que hem d'aprendre d'aquestes situacions, encara que no són agradables, i el que hem de fer és, bueno, pues, alçar-nos el més pront possible i pensar en el futur, que és la setmana que ve. Frutas Amador i Opel i Citroën Alcodar Motors Gandia han patrocinat els esports. En Paula. Paula és... És la companya de pis, la que ve de Vigo. Coses que... Ai, espera, papa, que aquesta convida jo. Pot pareixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant majors oportunitats perquè els nostres joves troben el seu primer treball i puguen començar amb la seva pròpia vida. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Amore, no te flipes, que continúes siguent mon pare. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.